Bé, imatges d'avui cap vespre des del Ponent de Mallorca, imatges de Ciutat Jardí. Començàvem a notar aquest increment dels nígols mitjans i alts i també notàvem la calitja, la pols en suspensió que s'ha incorporat al nostre cel i ens ha d'acompanyar durant unes hores. Aquest ambient de cel més ennigulat és el que tindrem durant bona part del cap de setmana. Fins i tot notarem més nígols que avui cap vespre. Molt bon vespre, i és que deixarem enrere aquests dies marcats clarament pel sol i per les temperatures tan altes, i aquest cap de setmana obrim un escenari lleugerament diferent. És vera que no esperam molts de canvis, però sí que notarem un cel més carregat, tant demà com també diumenge. Notarem les temperatures una mica més baixes, i en vista diumenge, sobretot, no descartam arribar a veure ploure una mica, preferentment a punts de Mallorca i també de Menorca. No serien grans plogudes, però localment poden fer acte de presència. I avui també és un dia interessant. Avui és l'equiluts, és el dia, un dels dos dies de l'any en què tenim 12 hores de claror i 12 hores de foscor. Ho veiem, això passa 3 dies abans del dia de l'equinoci, el dia que entrarem a la primavera, i com veus tenim pràcticament 12 hores tant de dia com també de nit. Això passa perquè l'eix de la Terra no està inclinat ni per l'hemisferi nord ni per l'hemisferi sud, està recte, i per tant tot el planeta té la mateixa exposició al Sol. Viatgeu on viatgeu del món, aquests dies en conjunt tindrem per tot 12 hores de llum i 12 hores de foscor. I això és per mor d'aquest eix d'inclinació de la Terra que està, diguéssim, recte. Repassam algunes fotografies del dia d'avui, fotografies que il·lustren aquest cel destapat que teníem des del torrent de Pareix, la mà molt tranquil·la cap al nord de la Serra de Tramuntana. I és que començàvem el dia amb molt de sol, un cel destapat arreu, i progressivament han començat a notar alguns canvis. Veiem que la cara nord de la Serra de Tramuntana la mà estava molt tranquil·la. A l'inversa, teníem a les bandes exposades al llevant, ja que aquest vent de xaloc, aquest vent del sud-est, ha provocat una alteració marítima en aquestes bandes exposades. Segurament la situació millorarà, vist el cap de setmana, ja que no tindrem un vent bufant de manera tan decidida. I ja les imatges del cap vespre de l'arribada d'aquests nígols prims, que a poc s'anaven fent notar de cada vegada més. Observam les imatges del Metasat del capvespre d'avui i precisament veiem l'arribada d'aquests nígols que de cada vegada es situaven més a prop de les illes. Són els responsables d'un front que, vist en aquestes pròximes hores, ens ha de travessar un front fred i que ve amb aire fred també associat a les capes altes de l'atmosfera. Això pot fer que durant el dia de diumenge es pugui produir qualque ruixadet. Ara ho comentam. De moment viatjam cap als Estats Units, viatjam cap a Califòrnia, perquè ha plogut molt aquestes darreres hores. De fet, s'han acumulat en el que duim d'any 600 litres per metre quadrat a Los Angeles. En conjunt, aquestes darreres setmanes ha plogut molt en aquestes bandes i hem de pensar que a Califòrnia duim pràcticament 10 anys de sequera. I el que és més important, duim diversos anys amb una successió d'incendis i de períodes d'inundació, com aquest recentment. I és que quan juntam molt d'incendis amb aquestes inundacions, generalment no és gaire bo, perquè tenim erosions molt significatives. Esperem que millori la cosa. De moment, tornem a casa nostra per veure allò que ens mostra el mapa isobàric previst per aquestes pròximes jornades. Com veus, el pas del front ve tota aquesta llengua d'aire fred que principalment notarem a les capes altes de l'atmosfera, no tant en superfície, tot i que les temperatures han de baixar una miqueta. I diumenge es mantindria molt a la vertical de les illes. Clar, això, encara que tinguem altes pressions, pot facilitar que les condicions atmosfèriques no siguin tan estables i tinguem una certa presència de nígols i, per ventura, també algunes precipitacions. Per tant, obrim un cap de setmana una miqueta insegur en aquest sentit, però, sobretot, un cap de setmana amb més nígols. Ho veiem amb aquesta previsió que vos hem preparat per aquestes pròximes hores, i és que el dia de demà probablement no tindrà res a veure amb allò que hem viscut aquestes darreres jornades, ja que esperam un cel bastant més carregat arreu. No vol dir que puguem tenir qualque clariana. Podem tenir clarianes, però, en conjunt, el cel serà gris. També tindrem pols en suspensió. No descartam que puguem arribar a veure ploure quatre gotes, qualque brusqueta.
De produir-se seria Terra Roja, tot i que ja vos dic, serien fenòmens bastant locals. Les temperatures màximes tenen tendència a retrocedir. Avui hem arribat fins als 22 de màxima, tornat a superar els 20 en moltes bandes. Demà pensam que costarà pena arribar als 20 graus. Per tant, tindrem una normalització d'aquestes temperatures màximes, amb un vent que també notarem certa diferència, perquè avui bufava moderat del sud-est, demà girarà a component oest i també fluixarà. I això permetrà que segurament la bona notícia que la situació millori pel que fa a la mà. Què passarà diumenge? Idò que mantindrem certa presència de núvols. Podem veure també qualque clariana, però en conjunt el dia tornarà a ser carregat. I en aquest cas veiem més probable que es puguin produir algunes precipitacions, principalment a les illes de Mallorca i també a Menorca. Són manco probables a Eivissa i a Formentera. Temperatures que consolidarien aquesta baixada, segurament ja no arribarem als 20 graus enlloc, en vista diumenge, i el vent es configuraria de tramuntana, de component nord, però en conjunt ho faria entre fluix i moderat. També es verà que diumenge sembla que la pol en suspensió té tendència a retrocedir. Per tant, si tenim algunes precipitacions, probablement no seran totalment netes, però tampoc durant molta càrrega de pols en suspensió. No seria, perquè mos entenguem, un drama la pluja que es pugui produir diumenge. En vista a dilluns i a dimarts, progressivament sembla que aniríem cap a una estabilització. Es veurà que dilluns encara podríem tenir algunes ennigulades, però de cada vegada més estones de sol. I cap a mitjans de la setmana que ve podríem començar a notar un repunt de les temperatures. Però vaja, a curt termini, aquest cap de setmana es presenta canvis respecte a aquests darrers dies. Notarem més núvols, també qualque precipitació, però segurament no gaire i no per tot. Normalment ho deixem aquí. Que passeu un molt bon cap de setmana. Que vagi bé. Bona nit.